la dignitat de milers de veïns i veïnes de Lleida, disposats a deixar-se pegar sense tornar-s'hi, és quelcom, senyor Ros, que vostè no coneixerà mai. En un primer moment, vostè es va comportar com un covard. I quan finalment apareix, té la barra de dir que les càrregues policials van ser proporcionades. Després d'això, quan la realitat era tan aclaparadora que no es podia negar, surt dient que no sabia res del que estava passant. Doncs miri, no sé què és pitjor, si està en mans d'un covard o d'un incompetent. Perquè potser... Perquè resultarà que vostè és l'única persona que no sabia res del que estava passant, aliè a la informació que tots de nosaltres teníem al telèfon mòbil. Lleida es mereix algú capaç. Vostè, senyor Ros, ha demostrat que és incapaç d'enfrontar una crisi i posar-se al capdavant de la ciutat i defensar els seus veïns i veïnes d'estar on toca, quan toca. Deixem el passat, si vol. Em preocupa el futur. Plegui. I també demanem al grup socialista que aquí a la Paeria trenqui amb els partits que van ordenar la violència contra els ciutadans de Catalunya, contra els veïns de Lleida. Si trobeu una persona capaç, si presenteu una moció de censura i teniu la valentia de presentar una moció de censura contra Mariano Rajoy i trenqueu el pacte de govern amb aquesta gent aquí a la Paeria, el Comú de Lleida assumirà la seva responsabilitat i contribuirà a mantenir l'estabilitat del govern de la Paeria i a aprovar aquelles qüestions que contribueixen al bé comú de la ciutat. Us emplaço a que ho penseu detingudament. Estem en uns moments històrics i cal valentia i responsabilitat i fer el que toca.